Les residències artístiques del Museu de la Universitat d'Alacant és una iniciativa que va sorgir fa 10 anys, en el 2015, amb l'objectiu d'ajudar, fomentar i promoure la creació i la investigació artística dins de les arts visuals. Per això es va crear una convocatòria pública i internacional on cada any se seleccionen 5 projectes per a ser desenvolupats i exposats a la Sala Sant Pere del Museu, gràcies a unes beques de producció i desplaçament. Durant 2 setmanes els artistes seleccionats conviuen en el museu, reflexionen sobre els seus camps d'interès i donen forma als seus projectes, convertint el museu en un centre de producció, transferència i investigació de referència dins de les arts visuals. Durant aquests últims 10 anys, el museu ha acollit a artistes de diverses disciplines i nacionalitats, aportant cadascun d'ells la seva visió única i personal de l'art, enriquint el nostre museu i a la nostra comunitat. La següent exposició és el fruit del treball desenvolupat en la 10a edició de les residències. Els projectes seleccionats han sigut Del particular al vegetal, de Lucía Mir Tort, que consisteix en una exploració del paisatge a través d'una posada en valor del dibuix. Espai Ludicun, de Diego Balàs, que reflexiona sobre la importància educativa del joc. Bibliografia, d'Elisa Tarroba, qui ens parla de la valuosa informació que amaguen els llibres. Forest, de Brisa, que proposa una revisió del nostre entorn i la tecnologia. I Nostarta Anticipat, de Lorena Lorca, que proposa estudiar els processos previs a la pèrdua. Cada projecte conta una història i és una experiència viscuda dins i fora del museu.